Tradicionalment, l'alimentació ha sigut un vincle entre la ciutat i el camp, però el sistema agroalimentari global ha destruït aquests ponts, provocant, entre d'altres, una pèrdua de control sobre el tipus d'alimentació que tenim o una profunda desconeixença de les condicions tècniques i socials que envolten l'agricultura. Davant d'aquesta situació, existeixen nombroses alternatives de matriu urbana que lluiten des de l'activisme i la quotidianitat per transformar el model alimentari col·lectiu. El barri de Sants, una de les zones de Barcelona amb major dinamisme associatiu i comunitari, és també punta de llança de l'activisme alimentari. Passejar pels seus carrers pot ajudar a entendre de primera mà els objectius i el funcionament de projectes tan diversos com els grups i les cooperatives de consum, els horts urbans o les xarxes d'aliments. Projectes, tots ells, que incideixen en l'esfera alimentària des d'una visió col·lectiva i transformadora, amb la voluntat de repolititzar l'alimentació i transitar cap a models més justos i sostenibles.